i que en algun lloc del nombre pi podeu trobar junts el nom del vostre amor, el vostre nom i el nom dels vostres fills i les dates de naixement i de mort de cadascun de vosaltres. És vertiginós, certament, però cal dir que també hi ha escrit al costat del vostre nom el nom de qualsevol altre home o dona que hagin existit o que mai existiran. És, doncs, alhora vertiginós i fútil. Hi ha tota la vostra història, però també hi ha totes les altres possibles històries que hauríeu pogut viure, tots els altres amors que hauríeu pogut tenir, de manera que ho diu tot i no diu res, com alguns antics oracles, o com passa sovint quan es parla massa. Si mireu el nombre pi després d'haver llegit aquest poema, el sentireu potser vertiginós, com un pou sense fons, com un infinit que es desplega il·limitadament davant vostre, però morireu abans d'haver pogut llegir una mínima part dels seus decimals. En el nombre pi hi ha alhora el repòs i el moviment, com en el cercle, l'eternitat i el temps, com en Déu, la finitud i la infinitat, com en l'univers, l'harmonia i el caos, com en el món. Una definició breu i precisa, i un seguit inacabable de decimals que no repeteixen el seu ordre en cap període. Però hi ha casos més inquietants. Nombres que no es poden definir, tirallongues infinites de decimals posats a l'atzar, al pur atzar, nombres, doncs, que mai no podreu reduir a una definició breu i concisa, com pi o arrel de 2. Sinó nombres que són moviment sense repòs, caos sense harmonia, temps sense eternitat, nombres que ni tan sols no podem dir, nombres que ens recorden que el món és inefable. La longitud de la circunferència, dividida per 2 vegades el radi. I per això convé que de tant en tant la poesia parli d'aquesta mena de nombres que comparteixen amb ella els límits del llenguatge. I qui sap si del món, tal com els nombres parlen d'ella a través dels accents, de les síl·labes, de les estrofes. Però jo m'aturo aquí. Li donaré per acabat aquest poema, de fet, inacabat i discursiu, sabent, però, que el nombre pi segueix.